estan? Benvinguts a una nova edició de la entrevista. Ahir es celebrava el primer aniversari de la Constitució de les noves corporacions municipals i és per aquest motiu que ens hem acostat fins a l'Ajuntament de Gandia per a conèixer el balanç d'aquest primer any amb l'alcaldessa, amb Diana Morán. Passem. Música Diana Morán, gràcies per atendre a Telesat Safor en una, una data com aquesta. Gràcies a vosaltres per donar-me una oportunitat per contar el que ha passat aquest any. Senyora Morán, estem parlant que després del primer any de legislatura és evident que el principal problema, el del deute que tenia l'Ajuntament de Gandia, Almenys està encaminat. A partir d'ara quins van ser els principals reptes que tinga per davant el nou govern municipal? Efectivament, el principal objectiu era posar camí a la solució i la solució passava per la solució econòmica. El, la, la planificació pressupostària que hem hagut de fer des d'aquest pla de del Ministeri ha sigut a, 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 fins al 2032. No? 16 anys que hem hagut de planificar per a veure com eixim d'aquesta situació, perquè efectivament amb els ingressos propis de l'Ajuntament de Gandia no hi havia possibilitat de pagar el deute que teníem, de pagar el deute als proveïdors i de continuar una vida digna en la ciutat de Gandia. Ens hem acollit al Pla just, aquest ha sigut el, el gran capítol d'aquest any de govern i era l'urgent, però ara tenim també que estar en lo important. Eh, la, el pressupost de l'Ajuntament de Gandia ja diu per a nosaltres què és l'important. Lo l'important lo és que continuem estant en les necessitats bàsiques de les persones, per això els capítols de benestar social i que tenen a veure amb, amb la repercussió directa de la qualitat de vida de les persones com els serveis bàsics no s'han vist en cap moment aminorats, però també és important estar en les qüestions estratègiques de la ciutat per a que aquesta ciutat continuï generant economia i tenint oportunitats. Per això, per exemple, l'àrea de turisme també augmenta en d'aquest en l'Ajuntament de Gandia. Hem d'estar per a fer que les coses bones passen. Això és el propòsit que tenen de tenir els governs. No ser un obstacle, sinó ser l'instrument per al qual els ciutadans utilitzen l'Ajuntament de Gandia per a dur endavant els projectes de la ciutat. La ciutat de Gandia sempre l'han construït els seus ciutadans i hem de permetre que aquests projectes de ciutat siguin possibles i per tant ara que ja som de nou un instrument que se comporta bé en comptes d'estornudar i anar escampant el virus de la malaltia el que anem a fer ara és ser la gran cura i el gran instrument de la ciutadania. Un any de gestió, com deien, de què sent més orgullosa com a alcaldessa de... durant aquest any i també canviaria? Què podria canviar? Si podria tornar rere evidentment? Jo me sent molt orgullosa d'aquesta ciutat i dels seus ciutadans. Me sent molt orgullosa d'una ciutadania amb la que hem treballat colze a colze per a traure situació davant una ciutadania que estava acostumada a altres coses, que estava viciada a a que a, se, li, se li enganyara contínuament, que se li diguera que n'hi havia possibilitats per a fer coses i realment no hi havien, i per tant que estava immersa en aquesta política de l'engany i de l'expectació. No? Així anàvem a colp de talonari per a que la gent estiguera contenta. I ara hem canviat totalment aquesta forma de governar però la ciutadania ha sabut reaccionar, ha sabut comprendre i jo me sent de nou orgullosa de la ciutadania de Gandia. Jo sempre he estat enamorada d'una ciutat que era una ciutat amable, era una ciutat tolerant, integradora, i molts d'aquests valors s'havien perdut. Així, se mirava el color de la pell de les persones per a poder-se empadronar o no en la ciutat de Gandia, s'havien perdut eh, alguns projectes bàsics de la ciutat de Gandia, com per exemple la xarxa d'escoletes públiques, i havien passat a mans privades, eh, s'ha privatitzat un altre continent eh, de, cultural, que és el Teatre Serrano, totes aquestes coses hem d'anar revertint-les per a tornar a ser aquest referent eh, com a capital cultural, com a capital educadora, com a capital d'oportunitats, com a ciutat moderna, i tot això se fa en companyia de ciutadans. I els ciutadans ho han comprès. I estic molt, molt, molt orgullosa de la resposta de ciutadans davant de la honradesa i de la sensatesa. Què coses m'haver ha agradat canviar? No sé si podria canviar-les, però no fer tant de despatx i atendre més a les persones i estar més en el carrer. No ha pogut ser perquè així anàvem a colp de sentència judicial, així diguem a vegades que hem hagut d'apagar tres i quatre incendis en un mateix dia. Així per la porta amaneixien els problemes i tenies que anar donant la solució als problemes i moltes vegades els problemes, l'única solució eh, eh, és sentar-se amb l'equip tècnic, amb les persones implicades, fer moltes hores per a fer papers i molt de despatx. M'haver agradat no estar tant en el despatx i estar més en el carrer. I sí que és una cosa que vull canviar de cara als pròxims mesos. Respecte als canvis, Diana, eh, calculen des del govern que puga disminuir i la pressió fiscal, els impostos, en definitiva, eh, al llarg d'esta legislatura, almenys al final de la legislatura, és possible? A nosaltres ens agradaria, però no vull que s'interprete com una qüestió eh, electoralista, perquè diuen que sempre pugen els impostos al principi de la legislatura i els baixen al final perquè els tornem a votar tot el contrari. El, el govern actual li haver agradat no pujar els impostos. És una mesura impopular i, a més, una mesura que sabem que afectarà a la gent del carrer. La gent que fins ara pagava 1.000 euros d'IBI, ara ne pagarà 1.240 i aquesta gent no sé si l'afectarà, però el que pagava 100 euros i ara no pagarà 124, sé que li afectarà i, i tal vegada no puga pagar-ho. I això és una cosa que pesa molt i que dal molt. Els pressupostos estos s'han hagut d'elaborar en el cas pitjor, en el cas de que no tinguérem ingressos extraordinaris, de que no poguérem tindre ningú tipus de venda eh, de, de patrimoni o de solars municipals, en el cas pitjor, sense inventar ningú ingrés extraordinari ni fictici. Però, clar, els casos pitjors sempre tenen tendència a que la realitat sigui millor que aquest panorama tan roïn. No? Per tant, jo espero i tinc expectativa en que verdaderament la situació de, de la ciutat de Gandia vagi millor, que vagin així nous instruments de finançament que ens puguen donar balons d'oxigen i que per tant millore. I si millora la situació econòmica eh, per a l'Ajuntament de Gandia, des de després, això millora i la trasladarem a una millora de la situació econòmica de ciutadans. I això significa, des de sobte, baixar els, els impostos. La polèmica, Diana, de... que va causar tot un tremol en, en el sí de, de, de Ciutadans, eh, estem parlant d'aquesta polèmica de Raos de Corella, país que continuen endavant, en aquest sentit, i ja recordant el que el senyor Ciro Palmer va comentar, de, acusava directament al Partit Socialista en aquest sentit, pareix que després de passar unes setmanes, uns mesos, ja està més tranquil el senyor Palmer, ja ha reconsiderat la seva postura? Bueno, jo sempre li intento transmetre molta, molta serenitat. Ja en l'altra entrevista vam parlar d'això, però clar, les emocions, quan un no creu que estan fallant i les persones del seu voltant i de la confiança, pues sempre tendeix no, a, a crear més alarmes de del que potser és la situació. Així tenim dues coses. Per una banda, qüestions internes d'un partit que jo respecte i mire des de la distància, per suposat, on el PSPB no té absolutament ningú tipus de maniobra. Les decisions que prenga el partit de Ciudadanos són legítimes i exclusives de Ciudadanos. Ahí no tenim nosaltres res a veure. I després, per una altra banda, la qüestió del Roïs de Corella. En la qüestió del Roïs de Corella el que va passar és que l'Ajuntament va fer una adjudicació i sembla, o després ens hem assabentat que la persona adjudicatària tal vegada no podia accedir a aquesta adjudicació perquè tenia una, una inhabilitació per accedir a concurs públic. Però això l'Ajuntament no tenia manera de saber-ho perquè fins i tot el Ministeri i la Conselleria han reconegut que en les seues bases de dades no està ben enregistrat com a persona inhabilitada. Per tant, hem repassat d'ofici el procés d'adjudicació i de contractació. L'Ajuntament ho ha fet bé, hi ha informes tècnics que ho avalen i ara tindrà que ser la Fiscalia o bé el Ministeri, el que nosaltres els hem consultat, el que defineix si aquesta adjudicació és correcta o no, si la hem de revertir o no. Fa un any, senyora Morant, es parlava de solucionar el problema de les escoletes, de les treballadores de les escoletes. Un any després tenim les treballadors de Heim intentant captar firmes per a que es mantinguin els mateixos llocs de, de treball. Tenen una incertidumbre, evidentment, pot donar una, una certesa dins d'aquest procés de què és el que va passar al llarg de, dels pocs mesos, el pròxim curs escolar. Nosaltres la certesa que tenim i és el que hem verbalitzat és es que volem retornar a públiques la condició de les escoletes municipals i volem fer-ho per una qüestió eh, estratègica. La Generalitat Valenciana ja ha dit que vol reglar l'educació de 0 a 3 anys. I ja n'hi ha altres poblacions en què s'ha fet un projecte pilot per el qual en col·legis s'ha posat ja la unitat de 2-3 anys de manera gratuïta i per tant el 2-3 anys l'ha absorbit la Generalitat Valenciana. Nosaltres anem a demanar-li a la Generalitat Valenciana que els nostres xiquets en Gandia de dos a tres anys també tinguin aquesta educació gratuïta. Però sol serà possible a través de l'educació pública. Mai mentre n'hi hagi una gestió privada no? o, una, o una gestió de segons. I per tant, necessitem aquesta reversió a condició pública, a gestió pública de les escoletes. No estem parlant en cap cas, no hem definit què passarà amb les treballadores. Eh, en aquell cas, eh, l'empresa i el procés que va elegir l'Ajuntament de Gandia va ser el d'acomiadar les treballadores, i les treballadores eren funcionaris de l'Ajuntament de Gandia i van guanyar per tres vegades en sentència judicial la seva reabsorció com a treballadores. Això era el que reclamàvem nosaltres, que s'havia de fer cas a la justícia i, per tant, reabsorbir-les, i nosaltres no anem a fer-ho tan mal. Jo crec que tan mal és impossible fer-ho, per tant, nosaltres garantirem els drets de les treballadores de, de l'actual empresa si els tenen, eh, garantirem els drets d'aquelles treballadores que per sentència judicial van, van tornar a, a... se va tornar a garantir el seu dret i a, més enllà de les treballadores el que a nosaltres ens interessa és retornar a una gestió pública les escoletes per una qüestió estratègica i de ciutat perquè els nostres ciutadans tindran l'educació de dos a tres anys gratuïta. Un any després, senyor Morant, també hi ha hagut canvis a nivell polític. Com bé sap, estem parlant sobretot de la desaparició, l'ausència del senyor Arturo Torró, en tots aquests mesos que el senyor Torroja no està en la, en la corporació, s'ha notat una disminució de la crispació política? Bueno, el senyor Torro va tindre la capacitat d'enverinar a tota la ciutat. Jo pensé que no s'havia viscut mai una tanta polèmica en el carrer, no s'havia viscut mai tanta polèmica al si de l'Ajuntament, tanta polèmica amb els proveïdors, amb, el, amb les entitats financeres, amb tots eh, així se barallaven tot el món, el que el que no no eren projectes que a ell interessaren, pues directament, eh, el, pues anava contra ells, no? i va ser una època, jo recorde la imatge del senyor Torró anant a una junta de districte del Roís de Corella acompanyat per la policia, escoltat per la policia. I jo, ara que sóc alcaldessa, mai aniria, mai demanaria l'escolta de la policia local per anar a parlar amb els veïns. Eh, de, de quina manera estàs tractant tu els ciutadans o com veus a la ciutadania per, com per a tindre que demanar escolta per a te amb ells, no?, a parlar. És pues un poc el, el, el que va passar en, en tota la legislatura. Ara, sense torró, doncs, eh, des de l'hora, la ciutat respira d'una altra manera. Eh, lo important era que eixira del despatx d'alcaldia i que deixara de tindre el poder. Però després, la veritat és que l'oposició que està fent el Partit Popular mh, sembla que està torró encara i sentat. Jo no sóc ningú per a donar consells a, a ningú altre, però sí que els aconsellaria que ja que aquesta pàgina negra de la ciutat de Gandia eh, ha quedat passada i eh, pues que aprofiten i que passen també aquesta pàgina negra en el Partit Popular, que eh, uh, la culpa de la situació que tenim ara, que ajuden a, a eixir a Gandia d'aquesta situació en la que se troba i que comencen a treballar per la ciutat amb altra uh, actitud davant de la ciutadania. Parlava Diana també a l'inici de la entrevista dels nous pressupostos i els nous pressupostos que ja ha... país que tinguem també hi ha camí fet, no? que en breu puguen estar aprovats per part del, del Ministeri. En qualsevol cas, eh, tant sindicats com Partit eh, Popular denunciaven, advertien, sobretot, que no existís una partida específica, com sí que existia en l'anterior etapa, en la que eh, s'atenen els problemes, les qüestions eh, d'àmbit d'ocupació. En aquest sentit, eh, per què exactament eh, no s'atén aquesta eh, qüestió tan important per a la ciutat? Doncs pues mira, no s'atén perquè existix una llei que va implantar el Partit Popular amb la seva majoria absolutíssima, que és la llei de reforma de les administracions locals, que va entrar en vigor el de Chiner del 2017 i que diu que els ajuntaments no poden invertir en aquella competència que no és pròpia. El la, la no és una competència pròpia dels ajuntaments i quan un ajuntament està en una situació de especial crisi econòmica com és la de Gandia, ahí sí que la llei és implacable. Lo que te digo en és, no destine diners en aquelles qüestions que vostè no té competència no ens ha de servir això com a excusa, perquè efectivament nosaltres som els primers que estem contra aquesta llei. Nosaltres creguem en el municipalisme, creguem en les ferramentes que un municipi hauria de tindre per a poder ajudar a les persones que té al costat, perquè som l'administració més pròxima. Però, efectivament, de manera legal, a dia d'avui, en la situació econòmica que tenim, no pot haver una partida pressupostària i molt menys de dos milions i mig d'euros per a ocupació. Però, però, la Generalitat Valenciana i la Diputació de València van a un plan d'empleo conjunt en el que les administracions locals no estan ja obligades a posar diners. Per tant, treballarem en la línia de la legalitat i una vegada aquestes ajudes es posen a disposició dels municipis, Gandia s'acollirà eh, com no pot ser d'una altra manera, reclamarà tindre la major quantia de diners possible i tornarem a ajudar en matèria d'ocupació als nostres ciutadans. Però serà de manera legal. Respecte a aquesta polèmica també que ha sortit fa molt poc eh, de l'Arquebispat, que s'han portat eh, les, finalment les, les obres de les Clarisses, estem parlant de que és una mesura de pressió el que ha realitzat l'Arquebispat i sobretot el que ha iniciat ara l'Ajuntament en la via judicial. No hauria sigut millor un, un diàleg més fluid en, en el que l'Arquebispat ha d'intentar arribar a una solució? Eh, M'has fet moltes preguntes en una. És una mesura de pressió o realment Pues és possible que siga una mesura de, de pressió perquè en realitat no canviava res la situació de que teníem ara el dilluns de quan va obrir les portes el Museu de les Clarixes. Per tant, no entenem aquesta urgència ni aquesta ansietat de l'arquebisbat la de resoldre una situació que al nostre entendre estava funcionant bé. És de veres que ells havia posat amunt de la taula una nova exigència que era que era una direcció de museu però bueno, la direcció comportava una, una alta, una creació d'una plaça de funcionari amb una subhasta pública i tal i tal, i l'Ajuntament a dia d'avui no està en disposició de fer això. Eh, quant al diàleg fluït, eh, el senyor Ximó Company em va escriure a mi una carta com a delegat o com a interlocutor de l'Arquebisbat i, de, eh, i del, com, el, eh, de les Monges Clarisses de Gandia, del convent, i jo vaig triar els meus interlocutors, el meu interlocutor és el regidor de Cultura i el responsable de l'àrea jurídica de l'Ajuntament de Gandia. I ells han parlat, ells li van traslladar al senyor company quina era la planificació que tenien per a resoldre aquest problema. Per tant, jo pensava que estava resolt, que haveran trobat la pau i la tranquil·litat que l'Ajuntament estava treballant en la solució i en resoldre aquesta exigència que feien ells. Però d'un dia al matí, per la nit, amb nocturnitat, han entrat i s'han emportat l'obra. Nosaltres no fiquem una denúncia, en cap cas, eh, per una qüestió de denunciar un robatori, no un espoli ni res d'això. Aquesta no és la intenció de la denúncia. La intenció és que l'autoritat competent dona fe que a dia d'avui en el Museu de les Clarisses no està l'obra perquè l'Ajuntament és el responsable de la seva custòdia, de la seva seguretat, del seu manteniment en les condicions apropiades, de les assegurances, i si a dia d'avui no està allí l'obra, algú haurà de certificar que efectivament no està allí i que no hem sigut nosaltres els que l'hem desmuntat. La denúncia l'únic que vol és que consti en acte judicial el que ha ocorregut, però la intenció de l'Ajuntament, per suposat, és arribar a un punt d'encontre què passa? Que aquesta col·lecció que ha tingut una inversió pública de més de 600.000 euros per part de l'Ajuntament de Gandia per a restaurar tota aquesta obra perquè hi havia un compromís de cessió de la col·lecció per a exposició pública que efectivament se complisca les condicions i per tant nosaltres el, el, el condicionant que vam utilitzar per a fer la inversió se complisca perquè si no jo no estaria garantint el, els drets de ciutadans que van invertir aquests diners en una col·lecció que ara mateixa ja no està a disposició nostra. Amb una cita electoral, Diana, canviant ja radicalment de, de tema eh, electoral, com és la del 26, jo pràcticament a, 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 al cantó, com aquell que diu, eh, socialistes confien en obtindre millors resultats que les últimes eleccions del mes de desembre, sobretot ho dic perquè n'hi ha molts partits en aquests moments lluitant per aquesta posició central de progressista que ocupava fins eh, fa poc en solitari el Partit Socialista. Nosaltres confiem en, en tindre un bon resultat perquè hem fet tot el que podíem fer. En la ronda de consultes, Rajoy li va dir al rei que no se veia en condicions de presentar-se com a candidat a la presidència, va rebutjar l'opció eh, d'intentar-ho i quan el rei li ho ofereix a Pedro Sánchez, Pedro Sánchez va acceptar el repte. S'ha sentat en totes les forces polítiques, ha intentat arribar a acords, el Partit Socialista ha posat en negociació tots els punts programàtics que se pogueren negociar i han sigut altres forces polítiques, en concret Podemos, la que en un moment donat va tallar totes les converses i en un plenari d'investidura de presidència del, del govern va votar no a la investidura de Pedro Sánchez. Aquest és el resum que jo faig i espero que sigui el resum que fan els ciutadans, que el Partit Socialista volia governar aquest país per a canviar les coses i que per tant va aprofitar l'ocasió que tenia, va fer tot el que podia fer i altres van ser els que van decidir que fora Rajoy el que continuara sis mesos més com a president en funcions i el que tinguera una nova oportunitat per a eh, presentar-se a les eleccions i esportar esperem que no se produïsca, però si se produirà un escenari de govern de dretes de nou a Espanya, jo sé a qui senyalaria com a culpable clarament. Diana Morán, moltes gràcies i molta sort en el que queda de, de legislatura. Gràcies. Diuen que la sort es treballa i que treballarem molt per a que Gandia tinga sort.